TMB 2025. Objectius i actuacions destacades TMB 2025. Assolir un 65% de desplaçaments en transport públic enfront al vehicle motoritzat. Arribar a 2,3 milions de viatgers diaris a les xarxes de metro i bus. Aconseguir una reducció anual de 17.000 tones de CO2. Assolir una reducció del 6% de consum energètic al metro. Recuperar l'energia generada pels trens per estalviar costos. Usar l'energia elèctrica de la xarxa de metro per alimentar la càrrega dels autobusos. TMB 2025. Millores del servei de metro de 2021 a 2030. Incorporar 96 nous trens per l'ampliació de la xarxa. Aconseguir millores de freqüències de pas. Desenvolupar innovacions tecnològiques per millorar la informació a l'usuari. Ampliar la xarxa. Posada en servei del tram central de les línies 9 i 10. Ampliació de la línia 1 a Badalona. Dues noves estacions. Ampliació de la línia 3 a Esplugues. Dues noves estacions. Ampliació de la línia 4 a Barcelona. Tres noves estacions. Aconseguir el 100% d'estacions i intercanviadors accessibles. TMB 2025. Millores del servei de bus de 2021 a 2025. Incorporar 508 nous vehicles propulsats per energies netes. Extendre el bus a demanda. Arribar a 20 noves línies de proximitat. Aconseguir una millora en l'eficàcia de la xarxa. Assolir un augment d'un 10% en la velocitat comercial. Promoure la creació de més carrils bus. Establir la prioritat semafòrica. Fer una nova cotxera verda, apostar per l'hidrogen verd i fer una prova pilot de bus autònom d'última milla. TMB 2025. Digitalització de les xarxes de metro i bus. Codis DDTAC. TMB App. Sistemes d'informació digital. Contribuir al desenvolupament de la T-mobilitat. Millorar el pagament amb els sistemes més actuals. Fer el manteniment digital. TMB 2025. Nous serveis de mobilitat a l'àrea metropolitana. Solucions de mobilitat. Bicicletes i altres modes de transport. TMB 2025. Liderar la mobilitat. Posar a Barcelona com a referent de la mobilitat mundial. Organitzar el Congrés Mundial de la Unió Internacional de Transport Públic l'any 2023.
contribuir a l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Celebrar els centenaris de Bus l'any 2022 i Metro l'any 2024. TMB 2025.